Volem impulsar els consells de districte per garantir la participació dels veïns. Treballem per organitzar Tarragona en 5 grans districtes: Llevant, Nord, Ponent, Centre Històric i Nous Eixamples. Estan formats per associacions de veïns, entitats del barri, centres de salut i educatius i partits amb representació a l'Ajuntament. Es reuneixen periòdicament per a prendre acords que han de ser contestats i publicats per l'Ajuntament. Els consells de districte són un espai estable de debat i participació, una línia directa dels veïns amb l'Ajuntament per fer propostes que afecten el seu barri. A través dels consells de districte podrem fer coses com detectar les necessitats reals de cada barri, donar millor atenció a la gent gran que viu sola, millorar la seguretat implantant comissaries de districte, impulsar una mobilitat eficient i sostenible, implicar els veïns i fomentar el voluntariat de proximitat. Creiem que per governar bé s'ha d'escoltar la gent, perquè les persones són el millor actiu que té Tarragona. Esquerra Tarragona. Canviar per prosperar.